els seus lligams econòmics que té amb les oligarquies de l'estat espanyol. Dos esculls a salvar que s'han oblidat d'una variable. S'han oblidat de la variable que avui estem expressant aquí, nosaltres. No les candidatures populars, de l'unitat popular. Nosaltres, les classes populars, les desnonades, les que no tenim res a perdre, les que no podem accedir amb normalitat a l'habitatge, les que no podem pagar les matrícules de la universitat, les que tenim feines precàries, les que amb feines arribem a final de mes, les que trobem serveis sanitaris retallats, les que cada mes patim per pagar la llum, per pagar el menjar, per pagar l'aigua, per passar la vida de manera digna. I s'han oblidat de tots aquests. S'han oblidat de la solidaritat entre les classes, de la solidaritat entre tots els pobles explotats de l'estat espanyol i de l'estat francès. S'han oblidat de que nosaltres som una variable, que encara tenim molt d'estat que l'estat espanyol hagi actuat com ha actuat. No ens ha sobtat a ningú. Per tant, plantejar un procés independentista sota el marc constitucional, plantejar un procés independentista lligat a l'autonomia com a sistema d'autogovern, és una fal·làcia d'inici, és un parany.